El voluntariat és evident que és el que està movent el món, no? Tot el que va més enllà de l'administració i els termes oficials. I això des de fa un any, que tota una sèrie d'entitats ho tenim claríssim, vam fer la primera jornada de treball el novembre del 2018 i allà vam decidir tirar endavant aquest primer congrés del voluntariat, perquè vèiem necessari que totes aquestes entitats i associacions que es dediquen a donar suport a la gent sense demanar res a canvi, totes aquestes accions de voluntariat mereixien, doncs, que hi hagués una organització, una coordinadora que aglutinés una mica tot el missatge que donen elles, que poguessin estar agrupades, que poguessin fer projectes conjunts, treballs conjunts, que si tinguessin dubtes tinguessin un paraigua a on buscar respostes i acompanyament. La primera proposta que ja vam fer d'acord amb la Universitat de Vic va ser vital, no? Tenir el suport des del primer moment, el paraigua de la Universitat de Vic és el que va donar seguretat a que tot aquest projecte tirés endavant. Portem ja un any treballant, més de 50 entitats de la comarca han participat en un moment o altre en les decisions que hem anat prenent i això ha tingut aquest cost que ara us detallarem una mica, no? Però primer de tot el que fem és celebrar això, que ja hi ha 50 entitats que han participat en això, que és un congrés del voluntariat d'Osona, que esperem obrir-ho a moltíssima gent, no tan sols a les entitats del tercer sector, del voluntariat social, i aquesta és una peça important del nostre missatge. Tothom qui fa voluntariat, ja sigui ambiental, social, cultural, esportiu, tenen part i tenen lloc en aquesta organització, en aquesta coordinadora de voluntariats, perquè junts pensem que podem fer molta força i podem tirar endavant molts projectes. El congrés es desenvoluparà divendres a la tarda i dissabte al dematí i una mica els continguts del congrés estaran en la línia de, primer, una taula rodona en la qual es parlarà de la situació del voluntariat d'Osona. Aquí participaran persones de les entitats diverses com Creu Roja, Càritas, Osona contra el Càncer, la Fundació Unió Esportiva de Vic, Options i el Jordi Moles com a formador de la gestió de voluntariat. Una mica la idea d'aquesta taula rodona és això, és fer com una mica de debat entorn a on estem amb el tema de voluntariat aquí a Osona. En la segona part del dia, bueno, de la tarda, per entendre'ns, hi ha una altra taula rodona que té per objectiu parlar una mica dels reptes i les estratègies que hi ha envers el futur en quant al voluntariat. I aquí doncs, ens acompanyaran el Banc d'Aliments, en Lluís Fatjó, el director de Relacions Institucionals de la Fundació Pere Tarrés, cap de voluntariat d'Open Arms, el coordinador de Barcelona de la Federació Catalana de Voluntariat. I això, es tracta de fer una mica de debat i parlar entorn a què ens ve en el futur amb el tema, en quant al voluntariat. I per acabar, això sí, per acabar el dia del divendres, tindrem el director de XarxaNet, que és l'Oriol Toro, per tal de que ens expliqui una mica doncs, aquesta plataforma d'internet que serveixi d'alguna manera per veure com connectar les diferents accions de les diferents entitats que organitzen voluntariat, que ens faci una mostra d'això. El dissabte serà una mica diferent. Primer tindrem una part en la que diverses entitats ens explicaran projectes seus que tenen alguna peculiaritat. Tindrem persones doncs, de Sorea, de Secot Osona, de la Vetllada de Cuina Solidària, de Rai Plàstics, de Direct Help Foundation, de l'Institut de GURB. Aquestes entitats ens explicaran alguns programes de voluntariat que ells fan i que són d'alguna manera una mica particulars, una mica genuïns, no? Per donar a conèixer de que
de formes de fer voluntariat, n'hi ha moltes i es poden fer coses molt interessants. A continuació, hi haurà una exposició de pòsters que hauran presentat les entitats que hauran volgut participar. Hi haurà una exposició que cada entitat presentarà a les persones que participin en el congrés, doncs la seva entitat, com contactar, i això ens ho dinamitzarà l'Ernest Codina. I finalment acabarem amb un acte oficial de presentació de la coordinadora de voluntariat d'Osona, que a partir de la qual doncs, després haurem de decidir, o les entitats haurem de decidir, aviam com volem que sigui, una mica amb la intenció doncs, d'aglutinar totes les entitats, que són moltes, que participen en el tema del voluntariat. Hi han dos objectius principals en el Congrés. No? Un seria posar en marxa aquesta plataforma d'internet, per això hi ha aquesta sessió de vespre de divendres que ens explicaran una que està funcionant, que és xarxanet.org, perquè és el model que en principi podríem seguir, no vol dir que no pugui ser un altre, on estiguin aglutinades totes les entitats d'aquí d'Osona, totes les que fan voluntariat, que puguin explicar quins són els seus projectes, i també des d'allà hi hagi la possibilitat de que la gent que vulgui fer voluntariat pugui accedir-hi fàcilment, apuntar-se a les entitats. O sigui, donarem aquesta visibilitat a totes les entitats i l'oportunitat a tota la gent que vulgui fer voluntariat d'accedir-hi fàcilment. Aquest és un dels objectius, i l'altre és el que serà la darrera sessió de dissabte, no? Que és constituir, si més no, presentarem uns estatuts que les entitats que vulguin adherir-se a aquesta coordinadora, a tot això que s'ha d'acabar de decidir, hauran d'aprovar per crear aquesta entitat, aquesta associació, on estiguin representades doncs, totes les entitats de voluntariat. En aquest primer congrés hi ha un padrí, si hi ha més congressos hi haurà més padrins. Vam decidir que fos l'Ernest Codina, és un periodista molt mediàtic i comunicador d'aquí, de la comarca d'Osona, tots el recordareu del Fricandó Matiner, ara està a Catalunya Ràdio, de seguida va accedir a col·laborar-hi, i ell serà una persona important, no tan sols perquè dissabte participa en la presentació de pòsters i de les entitats que vulguin fer sentir la seva veu en el Congrés, sinó perquè divendres hi ha dos actes paral·lels. Un primer, que és un sopar que serà una mica limitat per l'espai, però pensàvem que era el millor lloc, i és el menjador social al Tupí. O sigui, allà la gent del Tupí, que ara han complert els 15 anys, de seguida vam proposar que es fes en el seu local, farem un soparet, un pa amb tomata, i després hi ha un concert solidari. Aquesta és l'altra gran acció que va acompanyant el concert. El concert solidari s'organitza i se celebrarà a la Cabra, que hem de celebrar també que la gent, la direcció de la Cabra, de seguida es van oferir altruistament a ser dins de l'espai. L'entrada serà simbòlica d'un euro, perquè el que volem és que vingui molta gent de la que no és habitual en el món del voluntariat, no? Poder-los donar aquest missatge de que el voluntariat els hi pot aportar moltíssimes coses. I això, quan hem proposat a la gent que ens acompanyés a diferents grups musicals, bàsicament de la comarca, tenim ja 6 grups diferents que han confirmat la seva presència. La Ju i el Ricard Puig Domènec, el Pep Poblet, la Miona, els Doble Buble, Ninot Salat, la Clara Maixio amb el Guillem Soler, el Caia i Godaiol i Work. 8 actuacions, vol dir que la festa està assegurada i garantida.